Ei, molt bones de nou, Nakamas! Algú mai s'ha preguntat els motius dels colors dels almiralls i el per què? Segurament que sí. Doncs avui vull parlar d'aquest tema. Comencem amb tots els almiralls que coneixem i els nombraré per ordre que han format part i per etapa. En primera posició seria l'antic i retirat almirall de flota, en Sengoku. D'ell en sabem ben poc, ja que color que el representa no en tenia, ni apodo d'animal, però sí un donat per la seva fruita, el Buda. Abans del time skip trobem a l'Aokiji, en Kizaru i l'Akainu. L'Aokiji és anomenat Faisà Blau, en Kizaru, mono groc i l'Akainu, gos vermell. Com veieu, tots tres tenen el seu color i el seu animal. També, si us heu fixat en el manga, cada un d'ells vesteix amb aquests colors que els distingeixen. Ara passem en el pre-time skip, on ens trobem que l'Akainu puja a ser almirall de flota, deixant a l'antic determinadament fora de servei. L'Aokiji fuig al seu càrrec, ja que no vol quedar a les ordres del seu antic company, sabent que la justícia que imparteix és molt estricta i violenta. Així que hi ha dos jocs lliures, un l'ocupa en Fujitora i l'altre el misteriós Green Bull. En Fujitora se'l coneix com a tigre d'Anglesina i el seu color és l'indi, conegut també com a morat. Com a últim, en Green Bull, el seu nom original no el coneixem pas, però, tal com es diu el seu apodo, el seu uniforme serà destacat per al seu color verd. Ara us toca fer reflexió a vosaltres. Amb tota aquesta informació, trobeu una relació amb algú que identifiqueu o que reconeixeu? L'arc de Sant Martí, que conté 7 colors: el vermell, el taronja, el groc, el verd, el blau, l'indi i el violeta. Un cop dit això, podem relacionar els almiralls amb els seus colors. Però falta el tipus de justícia que inculquen. Com? Doncs pel significat que defineix el seu color. Com podem observar, el vermell significa agressivitat, passió, força, còlera, i l'obté a l'antic almirall, actualment almirall de flota, l'Akainu. El blau significa calma, confiança, fiabilitat, ordre i el representa l'Aokiji. El groc significa felicitat, curiositat, optimisme i el representa el Kizaru. L'indi o morat significa misticisme, secret, espiritualitat i dignitat, descrivint a l'Isho. I el verd significa natura, esperança, generositat, harmonia i descriu el pròxim almirall del qual no coneixem, en Green Bull. Finalment ens queden dos colors, el taronja i el violeta. El taronja descriu exuberància, sociabilitat i simpatia. El violeta és el color més difícil de tots, ja que representa pols oposats, l'amor i l'abstinència, lo sensual i lo espiritual, el poder i la humilitat, uneix lo femení i el masculí. Amb tot això, cal dir que hi haurà un moment on veurem dos almiralls nous. El que no sabem si serà en algun moment del manga on se'ns anunciarà la mort d'un almirall de manera transitori o quan Luffy passi a ser el rei dels pirates. Els colors que ens falten veure, com he anomenat abans, és el taronja i el violeta. El taronja veig que el representarà en Koby, sent un personatge amb una justícia noble, simpàtic i entregat de cara a la població. El qui representi el violeta serà un almirall amb una visió tant masculina com femenina, sent just i empàtic. I fins aquí la meva teoria d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!